Se sent bé? No. Sí? No va dir, no? Hola? Hola? Ara sí? Bona tarda a tothom. Em presento pels que no em conegueu, jo sóc el Sergi, regidor de Cultura de l'Ajuntament. Jo vull ser molt breu. Vale? Primer de tot, evidentment, agrair doncs, a la Fundació Goriac i a l'Exis del Consell Comarcal, a l'Arxiu, per poder presentar aquest llibre avui aquí. Jo no vull parlar del contingut, ja ho faran més ells que, com a experts. El que sí que vull parlar és una mica la importància que té el castell de Goriac per a Cabrera sobretot, però també per a l'entorn i per a la comarca del Maresme com a una icona de la nostra comarca. L'Ajuntament està ara mateix en un procés de restauració del castell de Goriac, que és una de les fites importants a aconseguir. Ara mateix el castell és una zona que cau al mig de la muntanya, on hi ha una afluència de públic molt gran, i poder realitzar una restauració com cal és una necessitat molt gran, i tenir llibres que parlin del passat, de la història del nostre castell com a icona, doncs és un privilegi i és una oportunitat molt important per a poder difondre el nostre patrimoni. Jo només volia donar aquestes paraules, no em vull extendre més, i crec que l'important avui és conèixer aquest llibre, així que tot vostre. Gràcies. Ui, està molt fort això. Doncs moltes gràcies, Sergi, com a regidor i per la participació de l'Ajuntament en aquest llibre, i també vull recordar l'acte del 15 d'octubre, que alguns hi éreu, historiadors, aquí que vam fer l'any passat per comunicar estudis de la comarca que van fer els centres d'estudis i els historiadors doncs, que seguim en el mundillo. El llibre, doncs, també a l'Arxiu Comarcal, l'Alexis ja us explicarà més la part editorial. Nosaltres, com a Fundació Goriac, volem agrair la invitació doncs, a poder presentar aquest acte i que es pugui fer a Cabrera també. Vaig poder estar a la presentació del llibre de Dues Viles i una Ciutat del 2017, i després vam seguir també des de la Fundació i tots vosaltres doncs, els esdeveniments de la mort del 2020. I bueno, doncs ara ens ha portat aquí el 23, fa 100 anys que va néixer, suposo que els companys ja ho recordaran, Jaume Lledó Font. La Fundació Goriac és una entitat que va néixer als anys 90, encara col·legiava molta feina. Jo recordo un Jaume Argentona el 2001, també va ser president del Centre d'Estudis Argentonins, vull dir que també amb vincles amb Mataró, Argentona i amb Cabrera per la part d'història i excavacions, doncs, una mica el títol de l'anterior llibre que us he portat, perquè ells parlaran més del d'avui, Dues Viles i una Ciutat, tot fet memòria. Realment és el llibre que t'acosta més a la seva feina en aquests pobles, tant a Argentona com a Bressol, a Cabrera com a lloc també d'històric de Goriac, del Poblat, que segur que ara estaria encantat de que les excavacions es reprenguin i tinguin continuïtat doncs, al Poblat Ibèric de Turo, no? I del castell, doncs, ja n'ha parlat en Sergi, també són monuments que sempre busquem que tinguin presència, actualitat, restauració, perquè ell, ja ho veureu quan ho parli el Robert, era una persona molt preocupada per el que és la conservació del patrimoni, també. A part de moltes facetes, que jo crec que el llibre que tenim avui doncs, recull, és una miscel·lània de moltes preocupacions i temes i coses que l'estimaven, no? I d'alguna manera les entitats com Fundació Goriac, que fa uns anys que anem batallant i que anem fent activitats culturals diverses, o el SEAM mateix, doncs som en part hereus d'aquestes figures, d'aquests capdals, no? Anava a dir, que enllacen el franquisme amb el món democràtic, no? Però realment en Jaume està a diferents èpoques treballant, i quan vam buidar tots els seus articles en una conferència que va fer Argentona, dedicada a un argentoní que havia treballat el patrimoni històric i arqueològic, vam veure aquestes fases dels anys 40 i 50, aquestes dues dècades, sobretot molt presents aquí al territori Cabrera, Maresme, tocant doncs, història, arqueologia i patrimoni en general, i art i excavacions al costat de Maria Ribas, etc. Ja ho veureu després en més detall. I després la fase ja posterior a l'exili, que hi ha com un petit trencament d'uns anys d'adaptació, i després ja comença tota la feina allà també al Rosselló, sense perdre el vincle aquí, no? Bé,
no sé, com a entitats, doncs, ens agrada encara ser part del present, com diu el títol de la xerrada. Val? Vull dir, interpretem que nosaltres som el present i que hem de continuar tota aquesta tasca com a entitats, i la Fundació Cooperativa Cabrera doncs, ho vol seguir fent amb el vostre suport també. Dono la paraula, si no m'enrotllo massa, a l'Alexis, que us parlarà més de l'edició. Sí, me fa una mica una certa impressió que en una sala plena d'arqueòlegs doncs, el que hagi de parlar sigui l'arxiver, una ironia. Precisament per presentar un llibre, doncs, que són, d'alguna manera, és el llibre pòstum, però són una mena de memòries d'un arqueòleg. Aquesta sala és gairebé la sala de la historiografia de la comarca. Podríem dir que Cabrera és gairebé on tot comença, perquè té un jaciment, segurament un dels jaciments més notables del país, ho sabeu, Poblat Ibèric de Burriac, i aquí doncs, ens vàrem reunir amb la trobada d'entitats precisament per parlar dels nostres predecessors, gent que ha dedicat part de la seva vida i de les seves inquietuds i de la seva intel·ligència doncs, a l'estudi del passat, historiadors, arqueòlegs, antropòlegs, gent doncs, que ens ha precedit en aquest gust per l'estudi històric, per simplificar. En aquesta mateixa sala, en Robert, que ens acompanya, va fer una prepresentació d'aquest llibre, presentant una mica els continguts, suposo que alguns de vosaltres que hi éreu ho recordareu, i va anunciar doncs, que si tot anava bé, doncs, l'acabaríem publicant aquest llibre. Per publicar aquest llibre, com va anar la cosa? Doncs em va venir a buscar en Robert i va dir, home, disposo, perquè m'ho han passat els fills, disposo de l'últim treball d'en Jaume, en Jaume Lladó, i hauríem de mirar la manera de com fer-ho. I bé, jo li vaig dir, si em fas la confiança de donar-m'ho, jo miro d'enmuntar-ho, miro de fer la maqueta, miro de parlar-ne amb l'Ajuntament, miro de buscar les maneres doncs, de tirar-ho endavant. I bé, tal dit el fet, ens hi vàrem posar, ho vaig comentar amb el senyor alcalde, en Jordi Mir, també amb el regidor, el Sergi Teodoro. De seguida, tot, per part de l'Ajuntament, tot van ser facilitats. Cal dir que no és quelcom que acostumi a passar. No sé si es pot dir en campanya, segons què o no, però la realitat és que no acostuma a passar que quan vas a un ajuntament amb la proposta de fer un llibre diguin vamos allá el que faci falta. Però va ser així. I per tant jo crec que és un deure doncs, a reconèixer que l'Ajuntament doncs, s'ha implicat. Nosaltres ens guardàvem les a la màniga, dic si l'Ajuntament de Cabrera no s'hi posa, mirarem d'apuntar a l'Ajuntament d'Argentona, perquè ja sabeu que Burriac sempre està entre dos aigües, però no va caldre. I bé, vam tirar endavant aquesta publicació, que és un acte de justícia, és un deure. Jo sempre ho dic, qualsevol estudi que es fa, des del rigor, des de la dedicació, ha de veure la llum. Suposo que aquesta és una opinió que tots compartim. No té massa sentit que una persona dediqui un any, dos, tres, 15, 40 anys de la seva vida i que la seva recerca quedi en un calaix. Això és d'allò que penso que com a societat no ens podem permetre. I penso que les administracions hauríem de fer sempre l'esforç de buscar la manera de rescatar tots aquests estudis. Nosaltres vivim a una comarca beata i feliç on és relativament senzill publicar. Perquè tenim la sessió d'estudis mataronins, amb una llarguíssima trajectòria, tenim la trobada d'entitats de recerca local i comarcal del Maresme, també hi ha una quinzena d'anys a les seves espatlles, tenim tot un reguitzell de revistes, la revista Fons d'Argentona, el Cingladures de Vilassar, el Felibrejà de Mataró, tenim tot un reguitzell de revistes que permeten doncs, anar colant un treball aquí, un treball allà, i això fa que siguem una de les comarques que té un gruix historiogràfic més potent. Això, si ho sumem amb els més de 50 anys de Premi Lura de Monografia Històrica, fa que tinguem una de les comarques més historiades. Però insisteixo,
encara que tinguem això i que aquesta sigui una nostra comarca beata i feliç, crec que els polítics haurien d'apuntar-s'ho a la llista de les prioritats. És a dir, cada vegada que hi hagi una proposta de publicar un estudi històric, artístic, etnogràfic, doncs s'ha de donar prioritat. Perquè el patrimoni parla de nosaltres i parla dels nostres avantpassats. I per tant jo crec que si alguna persona fa l'esforç d'estar durant un any, dos anys, tres anys, 50 anys dedicat a estudiar una determinada qüestió, la que sigui, jo crec que com a mínim el regraciament col·lectiu que se li pot donar és promoure'n l'edició. Bé, en aquest cas crec que ho hem fet, en aquest cas ho hem aconseguit i jo crec que és el millor tribut que li podíem retre a en Jaume Lladó després de tants anys d'haver-se dedicat a unes circumstàncies que no li van ser massa favorables i per tant en un context en molts casos advers, doncs malgrat això no va deixar de fer allò que a nosaltres ens agrada tant i que òbviament ell va d'alguna manera obrir camí juntament amb una generació, amb altres persones, que en una època heroica, la negror del franquisme, la dictadura, etc., en una època heroica doncs, van fer això. Jo crec que era un acte, era un deure, i espero doncs, que aprofiteu que el llibre s'ha publicat. Em diuen que hi ha pocs exemplars a disposició, en qualsevol cas, a la pàgina web de l'Arxiu Comarcal us el podeu descarregar en PDF, està sencer, i la cosa bona quan estan bé de fer ja sabeu que es poden agilitzar la cerca sobre el text, etc. Les bondats de, diguem, dels llibres digitals. Res més, moltes gràcies i passo la paraula a en Robert Lleonard. Molt bé. En primer lloc, voldria agrair la presència de tots vosaltres i sobretot també agrair doncs, la voluntat que ha expressat de la publicació del llibre per part de l'Arxiu Comarcal del Maresme i de l'Ajuntament de Cabrera. És una posició molt lloable que no es troba massa sovint. En aquest cas, doncs, s'ha trobat i benvinguda, no? Bé, avui el que us farem serà una visió una mica superficial, perquè el llibre doncs, és molt més aprofundit, sobre el que representa aquest llibre. Aquest llibre són les vivències d'en Jaume Lladó i Font al llarg de la seva vida. És una persona que té una dedicació absoluta a la cultura i té un seguit de vicissituds, com moltes persones la tenen al llarg de la vida, però ell, pel que fos, doncs, rep molts problemes al llarg de la seva actuació vital. Problemes que li venen donats, per exemple, per enveges, per problemes doncs, de què a Mataró, un moment determinat, resulta que diuen que ell passa la frontera clandestinament, quan el que feia era anar a veure el seu pare, que ja estava exiliat a Perpinyà. I aleshores ell el que sí que cal dir és que feia també molts favors, si convenia, i que sí que havia fet alguna feina de tipus polític. Però bàsicament l'home Lladó és un home de cultura, un home d'una cultura vastíssima, del qual avui amb nosaltres tenim dos dels seus fills, que són aquí presents i als quals volem agrair doncs, la seva assistència, que és en Jordi i en Roger, que s'han desplaçat des de Cabestany, a Catalunya Nord, i des del Soler, també a Catalunya Nord, i l'esposa d'en Jordi, Nicola. Per tant, doncs, benvinguts i gràcies per estar al nostre costat en aquests moments. Gràcies. Molt bé. Mireu, aquest llibre té un seguit de capítols, com podeu veure aquí. Hi ha un pòrtic, hi ha un prefaci, llavors va desgranant la seva actuació tant en aquí primer al Principat com després quan pren el camí de l'exili. Ell ens explicava molt sovint el moment en què decideix marxar. El seu caràcter no podia suportar més la pressió que hi havia a la ciutat en aquells moments. Estem a l'any 1958 i després d'inaugurar una exposició de pintura al Museu de Mataró, fa el que havia de fer, perquè en aquell moment era el conservador del museu, i
diu, home, fa la maleta i amb la meva dona i tres petits vàrem anar a agafar l'autobús que ens havia de portar a l'altra banda de l'Albera. No es pot dir que sigui exili, perquè en el fons ell va a terra catalana, a l'altra banda d'una ratlla, però sí que és una persona que perd les seves arrels o deixa les seves arrels en aquest costat. De totes formes, sempre que pot, ell baixa. Baixa i actua. Actua amb fronts múltiples. Col·labora en el nou Museu de Badalona. És cridat per col·laborar en el muntatge. Excava al costat del Baró d'Esponellà, a la finca de Tiana. És quan descobreix les pintures romàniques que mai ningú havia vist i ell les descobreix a Tiana. Vull dir-vos amb això que el personatge actua a banda i banda de l'Albera, però amb el mateix sentit, eh? La cultura, en aquest cas representada per l'arqueologia, bàsicament. Molt bé. Aquí tenim, doncs, el nostre Burriac, aquest emblema que està a cavall dels termes municipals nostres. I aleshores, aquí, ell sempre ens parlava de que Mataró havia tingut el recolzament de dues persones. Una d'elles era el doctor Puig i l'altra el senyor Rafael Estrany, que era el director del museu. En Lladó, de jove, forma part de l'agrupació científica excursionista. I és allà, com al costat de l'Esteve Albert, en Jesús Illa, en Lluís Ferrer Clariana i tota aquesta gent, fan un nucli embrionari del que serà el futur museu. És a dir, el futur museu neix de l'agrupació científica excursionista. A part de que Tosi Codina i altra gent notable ja havien fundat l'Associació Artística Arqueològica Mataronesa. Però els que realment eren la gent de base, la gent que feia el treball, eren aquests joves ficats aquí a l'agrupació. Bé, el senyor Estrany els hi cedeix al museu i és quan formen la secció d'Història i d'Arqueologia del Museu de Mataró. El poblat, el seu poblat. Aquesta torre que veieu aquí és una torre que va ser refeta per en Jaume Lladó i ell sempre deia que li va costar una hèrnia discal perquè va, de manera solitària, va refer i va repujar aquesta torre cap amunt. I va sembrar dos xiprers, dos petits xiprers. Cada diumenge, perquè durant la setmana treballava a la fàbrica, cada diumenge pujava a regar els xiprers i a explorar el seu Burriac. Aquests xiprers, aquesta tarda hi hem anat, i les seves cendres són al seu costat. Són uns xiprers d'uns troncs que s'han fet així de grossos i, per tant, ens donen missatge de l'home Lladó i del seu gran amor, que és Burriac, que ha quedat allà perennament. Sempre que veiem aquests dos xipressos, que es veuen de molt lluny, pensarem en el Lladó. Llavors, la part que se'n diu Agricòlia parla de l'excavació que va fer, la primera excavació que va fer la secció d'arqueologia a Llavaneres, al Pla de Can Sants. Al Pla de Can Sants s'hi va trobar una vila agrícola i aquí hi ha uns elements, doncs una ferradura, un tros de teixit, un podall i també un pes d'una premsa. Un altre capítol és el que diu Burriac i el castell de Sant Vicenç. Burriac com a símbol, altra vegada, és a dir, cada comarca té el seu símbol. Se m'acut, per exemple, a l'Empordà tenim el castell de Montgrí, Santa Caterina, que pivota entre mig de l'Alt i el Baix Empordà, és un símbol, tothom el veu. Els maresmencs, quan anem de viatge i tornem, diem, ja som a casa, perquè veiem el castell. És a dir, aquest castell és una fita que ens diu que ja som a casa nostra, no? El seu gran amic, Josep Ponsola, el poeta. Moltes vegades en Lladó a casa seva a Perpinyà, que hi anàvem sovint per endegar doncs, aquests llibres que hem comentat, ens recitava parts d'aquestes poesies d'en Ponsola, i una d'elles sí que la tenia molt clara, que era la que parla d'Amistat Bandera Blanca. Aquesta poesia la va fer dedicada al mestre, al músic Elisard Sala,
que és el que li havia musicat molts dels poemes d'en Puigsola. I Amistat Bandera Blanca, ell ho feia servir per parlar d'aquest valor suprem que ell deia que era l'amistat, com a valor suprem de l'home. Llavors, amb aquesta paraula, feïdors d'homes, o els que afeiçonaven, els que encoratjaven, doncs hi havia, evidentment, l'arqueòleg de Mataró, per antonomàsia, que és en Marià Ribas. Marià Ribas va ser, podríem dir, el seu mentor, perquè en Lledó vivia al carrer de Sant Rafel, l'actual Torrent, a Mataró, número 33. Deia sempre els anys de Crist, el número 33. I al davant, davant per davant, hi vivia en Marià Ribas, amb el seu pare, l'August Ribas. I ell veia que era una persona amb la pipa i això, i s'interessava. Fins que finalment hi va connectar. I a través d'ell, o de la mà d'en Ribas, va ser com va veure el poblat de Burriac, anaven camí del mig enllà fins a Cabrera, etc etc etc. I això és un dels aspectes. L'altre és el grup que es deia Cor, Cavallers de l'Ordre del Retrobament, que era un grup fundat per un escolapi i que agrupava doncs, gent jove i els inculcava inquietuds tant des del punt de vista cristià com humà, si voleu. Bé, la secció d'Història i Arqueologia del Museu de la Ciutat, que hem comentat abans, s'aixopluga a Can Serra, l'edifici neoclàssic que tenim aquí en la diapositiva, i és el director del museu, Rafael Estrany, que els hi obre les portes. Confia en ells, Al costat tenim una fotografia feta a Sellex perquè la secció d'Arqueològica de Mataró tenia contactes amb la comarca. Tenia contactes amb gent de Vilassar de Dalt, amb gent d'Arenys, etc etc. Una altra idea d'en Lledó va ser la formació del que en va dir el Patronat per la Salvaguarda i Estudi del Poblat Preromà de Burriac. Aquest poblat que estava deixat de l'estar, com està, no cal dir res més, doncs ell va veure que s'havia de formar algun ens que agrupés gent sensibilitzada per salvar-lo, per protegir-lo i divulgar-lo. Bé, som en terra d'exili de camí. De camí perquè és el camí que ell fa aquí, que després continua fent a l'altra banda. Continua exactament fent el mateix i quan arriba, el primer que fa, evidentment, és a veure doncs, amb qui em puc contactar. Allà hi havia Julià Gual. Julià Gual escrivia en el diari Llibertat, era redactor del diari que es feia Mataró, i signava amb el pseudònim de Jordi Cançons. I en Julià Gual, pare d'en Ramon Gual, que és un dels iniciadors i un envetllador de la Universitat Catalana d'Estiu de Prada de Conflent, doncs aquest li va donar la mà. I deia en Lledó, en Gual, que té la llibreria catalana, a la plaça Joan Peirà de Perpinyà, deia, és un cenacle on ens hi trobem la gent que estem fora i els que venen de l'altra banda a comprar llibres que allà no troben. I sempre deia, no fa pas massa calaix, més aviat el que fa són relacions humanes, en Gual. Bé, Esteve Albert, l'home de Dosrius i d'arreu, perquè l'Albert era un personatge impressionant. Era un personatge que explicava en Lledó que quan baixava d'Andorra cap a Perpinyà a veure'l, diu, jo ja sabia que venia a proposar-me mil històries. Jo em deixava anar com una fulla a la tardor perquè si no era impossible restar rígid, perquè era un home que tenia un devessall d'idees tan impressionant que et havies de deixar dur. Lledó, hem d'anar, jo què sé, doncs, allà on fos, doncs hem d'anar. Bé, quan en Lledó arriba a Perpinyà l'any 58, l'Albert ja ho sap. I des d'Andorra li escriu. Jo aquesta carta que veieu aquí us la vull llegir perquè és un document que per mi penso que té molt valor. Perquè l'encoratja, li diu que, en fi, el que pot fer, i li dona doncs, un seguit de pautes. Diu el següent.
La carta està datada del dia 16 de febrer del 59, és a dir, feia un any que en Lledó ja corria per allà, més o menys. I diu: benvolgut amic Lledó, espero que en rebre aquesta estigueu tots bons o almenys millor. Constipats i grips són de moda, de forma que jo encara cobo el que vaig agafar a l'Empordà quan venia. De totes formes, demà passat penso tornar cap avall. O sigui, està constipat, és igual, però... El dilluns vaig veure'm amb en Gual, que t'aprecia de debò. I vàrem parlar, naturalment, de tot una mica. Va dir-me que ens ajudaria en tot el que fos per al muntatge de Pirene i altres coses turístico-folclòriques, ja que el seu coneixement de la gent i recursos del Rosselló és vast i profund. I això ho crec perquè en Julià tota la vida ha mirat de saber fins què hi passa sota de cada duquí dels carrers que trepitja. A Mataró ja feia igual. Amb Charles Bobby varen tocar el mateix tema i jo crec que amb les teves aficions i aptituds, les de Gual i la seva esposa i les dels altres amics, podem arribar a fer una gran tasca. El que cal és que, amb molt de tacte, circumspecció i aguantant totes les inconveniències que sempre es troben fora de casa, com a casa també, tu vagis guanyant-te simpaties i afectes i sumant un amic de cada nova coneixença. Comprenc que has d'estar amoïnat, però l'apoi i consell d'en Julià ens servirà molt, igual que el record dels termes de la lluita paral·lela que hagueres de mantenir a Mataró. A tot arreu la lluita és difícil, l'hostilitat, la gelosia, la malvolença brollen i ens fereixen en tots els ambients. Com més èxits tinguis, més te'n sortiran. Enlloc m'havia vist més maltractat i perjudicat que aquí a Andorra, que és on he fet millor tasca en benefici de tothom. T'ho recalco, Lledó, perquè fa 10 anys que a Mataró, quan comptaves la mala feina dels companys que no ens eren lleials, tot i que la tasca més feixuga i dispendiosa per arqueologia i cultura a Mataró la duien tu i jo, ja t'ho feia present i et contava que de molt jove jo era una mena d'impulsiu, d'abnegat i lluitador com tu, però no feia més que rebre desenganys i disgusts del meu propi medi. Amb tot, jo he restat fidel als principis que han informat la meva vida des de l'adolescència. Els meus companys d'aleshores s'han escampat pel món. D'altres, a Mataró, fan la viu-viu. La major part han estat acomodaticis. Si no, han traït. Què hi farem? Ahir tenia una conversa amb un exdiputat català i em deia que Laval tenia una gran admiració pels catalans, però que els trobava un gran defecte. Deia Laval: les catalans, vous êtes pourris d'amour propre. Els catalans esteu podrits d'amor propi. Jaume, li diu Albert, per damunt de tot, sacrifiquem fins i tot el nostre amor propi. Cal fer Catalunya i prou. I ens rosegarem els punys i ens mossegarem la llengua tantes vegades quan calgui. Aguantarem-ho tot, però anar fent forat i madurar l'esplet a tot arreu. Acaba i parla de Pirene, aquest projecte. Diu: respecte a Pirene, crec que és una qüestió de dur amb molt de tacte. Quan tinguis els figurins pels vestits, dibuixa molt bé, Lledó. Els mostres a Pontsic. Pere Pontsic era el Marià Ribes de Perpinyà, diríem. Jo no dubto que si dintre un mes o dos podem demostrar per la música, els figurins i els ballets que l'obra té una categoria, l'aspecte econòmic es resoldrà sol. Ara bé, aquest primer pas fem-lo sense fer soroll ni parlant-ne amb massa gent. I així s'acaba. Records de la meva esposa per la teva i els Gual, amb els meus records i amistat i bons desigs de sempre. Bé, ha sigut una mica llarga, però penso que us ha servit per enquadrar la situació d'en Lledó allà i com l'Esteve Albert des d'Andorra l'aconsella, el vetlla i li diu cap on hem d'anar. No? Sant Maurici de Grevolera és un altre projecte interessantíssim. Sant Maurici és un santuari, diríem, que estava molt abandonat. Els caçadors ho feien servir de refugi, tot estava trencat. I en Lledó, amb els seus fills, és a dir, tota la família Lledó,
els diumenges anàveu a treballar a Sant Maurici de Graulera, refent les coses trencades i amb una dedicació immensa. De tal manera que fins i tot hi ha un document, tinc entès, de què se li diu que en Lladó podria disposar del lloc, perquè es considerava que ell havia fet una feina importantíssima d'un lloc deixat de la mà de Déu. Això és el municipi d'Illa, Illa del Tert. Bé, per dir-vos que ell ja, amb els petits Lladó, ja van i treballen la cultura, col·loquen les coses del seu lloc, restauren, etc etc. Sant Miquel de Cuixà, vull dir, bressol de Catalunya, estem en el bressol de Catalunya, el Conflent. Sant Martí de Canigó, Sant Miquel de Cuixà. Què hi fa Cuixà? Cuixà, quan arriben els monjos de Montserrat, a partir de, recordareu tots, l'abat Escarrer fa un article a Le Monde en el qual denuncia la situació del feixisme a Espanya i de la situació global de la política. Automàticament és apartat, ha de marxar, i ha de marxar a l'exili a Bolbidone, a la Llombardia, i els altres monjos, els seus que els seguien, marxen i van al Conflent i van a refugiar-se a Sant Miquel de Cuixà. En Lladó, a Sant Miquel de Cuixà, quan sap que arriben els monjos, s'hi presenta i s'ofereix pel que convingui. I llavors treballa a Cuixà. Pau i treva de Déu, Toluges, l'abat Oliva, personatge importantíssim de la història dels països catalans. L'abat Oliva tira endavant un pacte, que és la Pau i treva de Déu, que fa que no es guerregi durant uns dies determinats. I això es fa un concili a Toluges que Pau Casals, si recordareu, en el seu Parlament a les Nacions Unides, diu que Catalunya és el primer Parlament d'Europa. I és aquí on es fa el primer Parlament, a Toluges. En Puig i Cadafalch, mataroner il·lustre, un altre que ha de marxar, va a Cuixà. És a dir, Cuixà és com un receptacle on van arribant gent de gran categoria humana, social i política, que es retroben tots allà, a Sant Miquel de Cuixà. En Lladó té la gran, diríem, oportunitat de conèixer de tu a tu, gent important. El mestre Pau Casals, en Lladó els anomenava mestres, tant en Puig com en Pau Casals, els mestres. Llavors, doncs, els festivals Pau Casals, ell hi intervé, aquí veiem Pau Casals admirant, en un signe d'admiració, doncs, l'interior del monestir. Llavors, la part de salvaguarda, ell estava molt preocupat pel patrimoni, restaura moltes imatges, talles romàniques, com la que veieu aquí, que és la Verge Negra de Torres, a Cerdanya. En fi, fa un treball immens. El que l'ajuda amb el tema de la restauració és el seu fill Roger, que el tenim aquí, que ajudava, doncs era una mica el complement del pare amb això de les restauracions. En quant a la recerca del passat, això va des de la prehistòria fins a l'edat mitjana, aquí veiem, doncs, en Lladó, al mig, damunt de la llosa de coberta del dolmen dels Masos, és Pere Ponsic, que és el que es relaciona a Perpinyà amb ell, i després Joan Abelanet, arqueòleg, prehistoriador, bàsicament, també del Rosselló. Per acabar, aquest llibre d'aquestes pàgines viscudes de tot plegat explica que una vegada, anant a visitar a l'Ajuntament de Perpinyà, en el primer pis, hi havia una sala d'exposicions de pintures. I un bon dia, doncs, Lladó s'hi va a passejar a veure una exposició. I era d'un pintor que deia Martí Vives. Lladó mira els quadres i s'atura davant d'un quadre que, per les seves tonalitats blaves, de diferents colors blaus, em queda encantat, queda allà mirant el quadre. I el pintor Martí Vives el veu que està interessat per aquell quadre. I el Lladó li diu, m'ha agradat molt l'exposició, i diu, ah, bé, he vist que estàveu mirant aquell quadre, us agrada aquell quadre? Diu, home, trobo que està molt bé. Diu, mireu, si quan acaba l'exposició no l'he venut, us el regalo. I efectivament, o sigui, un gest, diguéssim, de Martí Vives en aquest sentit.
I bueno, al final, en Lledó sempre ens deia, nosaltres vam iniciar des de la secció d'Història i Arqueologia un camí, i ell va estar molt content de veure que de nou i des d'aquí això renaixia i això tornava a avançar, i és per això que sempre deia, doncs, estic content perquè veig que la meva tasca ha continuat. I gràcies a gent com ell, som on som, perquè qui perd els orígens perd la identitat. Si no tenim aquesta generació de lluitadors, de gent que va fer tant pel patrimoni i per fer-nos arribar el que ens havien de fer arribar, que les escoles del franquisme no ens ho explicaven, és la pròpia història negada, doncs aquesta generació ens la va fer arribar. I bé, l'acabament és aquest, una foto de grup, un dia que vàrem anar a la Torre dels Dos Xiprers i que vam dir, va, anem a fer una foto de record, i aquí està. Bé, jo per part meva és una mica el que hi ha en el llibre, això que hem fet, i si teniu alguna pregunta o el mateix Roger si vol dir alguna cosa, està a vostra disposició. Si voleu dir alguna cosa, hi ha el micro aquí a la disposició vostra, com vulgueu, algun detall, algun... en fi, com vulgueu. Bé, una cosa que ara se m'acut, sí. En Toni Castellví, allà al darrere, té un llibre que va fer també en Lledó, molt interessant, que és sobre el tema de les masies, però no només de les masies de Catalunya Nord, hi ha masies de l'Empordà, del Rosselló, de la Fenolleda, de Cerdanya, i és un recull que tenim allà. Aquest llibre sí, està en venda, està editat per Edicions Terra Nostra, editorial de Catalunya Nord, i el teniu, el preu de venda són 30 euros, i el tenim allà a la sortida si algú li interessa. Per altra banda, el llibre que avui presentem, llestimosament tenim un número molt limitat d'exemplars i, en fi, estan allà al damunt, no sé com ho hem de fer. Però hi ha una altra cosa, que és que entrant a la pàgina web de l'arxiu, dels arxius comarcals, l'arxiu comarcal del Maresme, el trobareu en un format PDF, el podeu llegir perfectament bé, en el cas que no ho pugueu tenir. I a totes les biblioteques de la comarca hi són, i a totes les biblioteques, també les principals del país, de les universitats, les facultats que fan estudis d'història i arqueologia, també hi són, ja les vam enviar fa dies, i a la Biblioteca de Catalunya, en tant qual és la Biblioteca del Dipòsit Legal, doncs també hi té 400 exemplars. No sé si donem la paraula a algú dels assistents, si voleu dir qualsevol cosa. Jo voldria donar les gràcies a aquestes persones que han obrat per fer aquest llibre, i els dic que els agraeixo molt. El meu pare seria molt content, moltíssim content d'estar aquí avui en aquest homenatge. I moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs, en fi, si no hi ha res més, doncs donem per acabat aquest acte, un acte que ha sigut molt emotiu i que agraïm a tots vosaltres, doncs, haver estat al nostre costat. Endavant, moltes gràcies.